El recurs va ser interposat per un dels aspirants que van participar en el procés de selecció del gerent de l'empresa municipal de transports de Tarragona, fet el 2016 en convocatòria pública i que hauria afectat l'ordre final dels resultats de l'avaluació. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha estimat parcialment aquest recurs, fet que Esquerra Republicana ha aprofitat per recordar que van votar en contra del procediment utilitzat per fer la selecció, que malgrat ser un procés que havia de garantir la transparència i la igualtat d'oportunitats, va acabar sent opac i un exemple més de mala praxis del govern actual. Un nou cas, diguem, de pràctiques, males pràctiques o pràctiques absolutament inexplicables, com va ser la contractació d'un gerent a través d'un concurs. Primera, com que això pot ser amb designació directa i no feia falta vestir de tot això, i perquè es va vestir segurament perquè havia mala consciència d'amagar que era un càrrec a dit. Mentrestant, des de l'equip de govern s'han mostrat confiats en la legalitat del procediment i defensen que precisament el procés de selecció emprat amb un concurs públic i no per designació directa d'un càrrec de confiança, com s'havia fet habitualment, és una manera de fer que garanteix la transparència. Sí, els gerents els podem nomenar per lliure designació, com vostès saben, són càrrecs de confiança. Es va voler fer un procés molt obert, molt participatiu, basat en els informes d'una empresa de recursos humans, i per tant, escolti'm, estarem atents al que digui el TCJ, però estem molt tranquils, insisteixo, perquè és la primera vegada que un gerent es fa per concurs públic. Un recurs del que es va informar els diferents grups municipals en la reunió del Consell d'Administració celebrada aquest dijous i en la que es va aprovar la incorporació de 8 nous autobusos al servei transport públic urbà, que han suposat un import de més de 1.600.000 euros.